Hola, amb aquest vídeo comencem una sèrie de vídeos en què parlarem i guiarem el procés de modelatge de la figura humana. Aquí tenim tres exemples de diversos, bé, de models de figura humana que, bé, tots tres tenen alguna característica que els fa una mica diferents i que és interessant que puguem valorar. Aquest primer model d'aquí està fet per Angela Genet, que és una artista, una character artist, podríem dir, que va treballar a la pel·lícula Sintel de la Blender Foundation i, com habitualment passa amb els projectes de les Open Movies, es van fer una sèrie de tutorials vinculats a la producció d'aquell curtmetratge de Sintel. I un d'aquests tutorials o cursos que es venien doncs era un curs de modelatge de la figura humana i aquest era el model, diguéssim, acabat que hi havia publicat amb aquest tutorial. Llavors, aquest model és un model molt ben fet des del punt de vista de l'acabat de l'acabat en general, de la suavitat que té, etc, etc. Ara que també he de dir que hi ha aplicats un o dos nivells de subdivisió. D'acord? És a dir, en el moment de modelar, no estaríem modelant amb una malla tan intensa, sinó amb una malla que segurament tindria entre la meitat i una quarta part dels polígons que veiem aquí. Aquest altre model el vaig fer jo i de fet està fet seguint el tutorial inspirat per aquest altre model, d'acord? El tutorial de Blenderella, que es diu, que és un nom una mica cutre, però bueno. Doncs bé, jo vaig fer aquest model i fixeu-vos que aquí veiem un poligonatge significativament més baix, d'acord? A les mans, doncs, tenim una densitat de malla força més gran perquè és necessària, d'acord? I a la cara, també. I bé, en els ulls també, però aquí perquè em vaig equivocar, hi ha un nombre de polígons exageradament alt. Més que res, això us ho ensenyo perquè veieu un exemple, diguem-ne, del món real respecte a un model d'una professional que ha fet molts models diferents i porta molt temps en el modelatge i jo, doncs bé, sé algunes coses de modelatge, però tampoc sóc la persona més experta. I vaig fer això. Fixeu-vos que la posició de les mans és una mica diferent, perquè les fotografies de referència que jo tenia també eren una mica diferents, etc, etc. D'acord? Finalment, hi ha aquest altre model que encara està per acabar, perquè fixeu-vos que li falta el cap, bé, en aquest li falten els peus, però això ja era intencionat. Aquest model li falta el cap i si ens hi fixem, veurem que està encara un nivell per sota en relació al nombre de polígons, d'acord? Aquest model no està fet seguint el mètode proposat per Angela Genet, el tutorial de què us parlava, sinó que està fet seguint un tutorial que és molt i molt clàssic i molt bé en les persones que portem una mica de temps en el món del 3D, molts el coneixem. És el tutorial de Joana d'Arc que estava fet originalment per 3D Studio Max. Val? La seva ubicació original crec que ja no es pot consultar a internet, però és un tutorial tan famós, entre cometes, que el podeu trobar replicat a diversos llocs. Un dels llocs on està és 3D Total. Val? I bé, aquí per exemple, fixeu-vos que hi ha la part de la introducció, veiem algunes imatges de concept art, podríem dir. Val? I el plantejament que té aquest tutorial. Originalment estava escrit en francès i aquí la persona que ho va transcriure aquí doncs bé, es va encarregar de traduir-ho i tal. Fixeu-vos que ens diu "The method we will use for modeling is called the low polygon modeling, LPM, as the initial stage and then subdivided and smoothed with the mesh modifier set to norms mode." Això del norms mode deu ser alguna prestació de 3D Studio Max, però que en tot cas
és similar a les opcions de subdivisió de superfície que podem utilitzar a Maya, Blender, a diversos programaris, d'acord? Cal no oblidar que això, aquest tutorial estava fet per 3D Studio Max i potser de fa 15 anys enrere, tranquil·lament. Per tant, la manera de funcionar i els noms amb què es diguessin les coses poden haver canviat bastant. Però els conceptes bàsics es mantenen, d'acord? Fixeu-vos aquí també ens diu de que bé, aquesta tècnica està feta o presenta diversos avantatges en el moment de fer el mapeig i l'skimming per al rigging o per la texturització, ja que és un model significativament simple o senzill. És bastant gestionable des del punt de vista del poligonatge. I precisament per aquesta raó, a nosaltres ens serveix molt bé per començar-nos a introduir en el que és el modelatge de la figura humana. D'acord? Aquesta introducció nosaltres la farem seguint els passos del vídeo, però el vídeo al cap i a la fi està inspirat amb el que veiem, veiem el que indica aquest tutorial d'aquí. I com veieu, comença per la cama. Això és el que farem a la part següent d'aquest tutorial. Bé, aquí, tal com hem dit, tenim el peu amb què començarem el modelatge de la figura humana. Comencem pel peu perquè, de la manera com ens proposa treballar aquest tutorial, és una forma bastant simple, d'acord? Però que ja ens permet familiaritzar-nos amb conceptes bàsics del modelatge orgànic, que és el fet de que les formes no tenen una exactitud mil·limètrica, hem de buscar l'organicitat, és a dir, que tingui un aspecte viu, i aquí podem recuperar aspectes que comentàvem quan parlàvem de dibuix a classe, com és el fet de les corbes, d'acord? Els recorreguts, les tendències que tenen aquestes corbes, que sempre, en general, són corbes que són convexes, d'acord? No són còncaves, sempre hi ha una mica de convexitat, etc. Abans de ficar-nos, però, de ple en el modelatge, és important que recordem o aprenguem algunes eines que necessitarem sovint o que ens donaran molt més control i molta més facilitat en l'edició. Una d'aquestes eines, o una de les eines més importants, és el fet d'utilitzar com a Transform Constraint el Edge. D'acord? Fixeu-vos que això, per defecte, o en moltes ocasions ens interessarà tenir-ho a off, però, val? I quan ho tenim a off, això funciona d'aquesta manera, que veureu ara, val? De la manera convencional. Val? Però si ho tenim a Edge Slide, això funciona de manera que el vèrtex es desplaça al llarg dels edges, de les arestes existents, d'acord? Fixeu-vos que això fa aquest recorregut. Aquí potser no és el millor exemple, en aquest cas ho veurem potser millor en aquesta aresta del peu. Fixeu-vos que en moure aquest vèrtex pràcticament no es modifica la forma. A veure, una miqueta sempre es modifica, però es conserva bastant. Llavors això, pel que ens serveix, és per poder canviar la posició dels vèrtexs sense modificar gaire la forma. I ens serveix per aconseguir que els polígons tinguin una distribució més o menys homogènia, tal i com podeu veure que, en general, ho veiem aquí. Fixeu-vos que, bé, movent aquests vèrtexs, doncs podria ajustar una mica tot això i fer que encara quedés tot plegat més harmònic, més ben repartit, etc, etc, etc. D'acord? Bé, això és l'Edge Slide, que és molt i molt interessant. Tenim altres tipus de constraints aquí,
Bé, Surface Slide, que segurament deu ser el mateix per a una superfície, jo no l'he fet servir, i bé, tinguem en compte les altres opcions que tenim aquí, que també ens poden ser útils, però en tot cas no m'entretinc a comentar-les perquè en el meu procés de treball no les he fet servir d'una manera tan intensa com sí que faig servir l'Edge Slide. D'acord? Una altra opció important que tenim o interessant que tenim és utilitzar el Tweak and Marquee en lloc del Peak and Marquee. Fixeu-vos que amb el Peak and Marquee primer seleccionem l'element que vull moure i quan m'apareix el widget de transformació doncs puc moure en tots els eixos de coordenades o només en un, etc, etc. Això està bé perquè ens dona un control interessant en moltes ocasions, però en altres ocasions jo vull fer un ajustament ràpid i potser amb poca quantitat de la posició dels vèrtexs. Llavors això ho faig a través de Tweak and Marquee, que simplement fent clic a sobre el vèrtex ja puc moure'l i canviar-lo de posició directament des del primer clic, d'acord? I per això és interessant. Aquesta opció també la puc combinar amb l'Edge Slide, de manera que puc fer Tweak and Marquee per desplaçar al voltant, al llarg de les arestes, val? Des del primer clic. Val? Això també ens pot ser interessant. Una altra cosa que en diversos moments ens interessarà és el fet d'alinear vèrtexs. Ara imaginem-nos que vull que aquest vèrtex d'aquí i aquest que seleccionaré ara s'alineïn amb aquest d'aquí en X, en l'eix X. És a dir, que aquest vèrtex vingui cap aquí i aquest altre vingui cap aquí i s'alineïn exactament amb aquest d'aquí. Ara més o menys semblen alineats, però no és una alineació exacta. Com ho podem fer per fer una alineació exacta? Doncs bé, seleccionem els dos vèrtexs que volem modificar, ens posem amb l'eina d'escala, que és la lletra R, d'acord? I faig doble clic a les opcions de l'eina i faig Edit Pivot. Val? Llavors, el que he de fer és ubicar el pivot, el que fixeu-vos que ara el puc moure, ubicar-lo a la posició que vull que em serveixi com a referència. Val? I per fer això, doncs he de fer un ajustament a vèrtex. Per ajustar a vèrtex, per fer un snapping a vèrtex, premo la lletra B baixa, val? I amb la lletra B baixa premuda, mentre l'estic prement, ajusto o m'emporto el pivot cap al lloc desitjat. Val? Ara que he mogut el pivot, puc tornar a l'eina d'escala, val? I escalant només en X, fixeu-vos que se'n van movent aquests dos vèrtexs. Val? I d'aquesta manera podria, si ho poso al final de tot, doncs s'ajusten a 0, escalar 0 en X, i per tant s'estan ajustant perfectament. Val? Això ja veurem més endavant, que és interessant per poder controlar possibles errors que ens poden aparèixer quan fem mirroring de malles i coses d'aquest tipus. D'acord? Per tant, bé, aquí tenim com escalar, com alinear vèrtexs utilitzant l'eina d'escalar. Vaja. Una altra cosa important, és, això ho desfaré, és que evidentment, el fet de treballar amb les diverses vistes, amb la vista frontal, amb la vista lateral, ens dona un control interessant sobre com anem modificant la forma. Però, en moltes ocasions, com que al cap i a la fi aquestes vistes simplement són des de l'eix Z, en aquest cas, i des de l'eix X, i des de l'eix Y, en cas de la vista top, a vegades necessitem fer transformacions més orgàniques, en el sentit de que no pertanyen als plans definits o als eixos visuals definits per X, Y o Z, sinó que són en un pla que està a mig camí entre alguns d'aquests tres eixos, d'acord? I
Per això mateix és molt interessant que també ens habituem a utilitzar d'una manera estratègica la vista de perspectiva, d'acord? I l'opció que tenim d'orbitar amb la tecla Alt i el clic normal, el clic esquerre del ratolí. Per què? Doncs fixem-nos que si jo em poso en una vista més o menys lateral, de costat, quan jo faig una transformació utilitzant el transformador del mig, val? Bàsicament, aquesta transformació en quin eix es fa? Doncs en Z, que és aquesta direcció, o en Y, val? És a dir, es fa en un pla perpendicular al meu eix visual. Quin és el meu eix visual en aquest moment? Doncs és X, aproximadament. Val? El mateix, si jo ara ho miro des d'aquí, és a dir, el meu eix visual en aquest moment és Z, fixem-nos que la transformació es fa sobretot en X o en Y. Val? No estic transformant en Z precisament perquè estic mirant des de Z. Val? I el mateix podríem dir ara des d'aquesta vista, d'acord? Ara estic transformant principalment en X i en Z, i no gaire en Y, perquè ho estic mirant des de Y pràcticament. Llavors, això què vol dir? Doncs que sempre que fem una transformació lliure, és a dir, una transformació que no està restringida als eixos del widget, val? Aquesta transformació és relativa o es fa en un pla que és paral·lel al pla de projecció de la finestra. O, en altres paraules, es fa en un pla que és perpendicular al meu eix visual en aquest moment. En aquest moment el meu eix visual no és ni Z, ni X, ni Y, sinó un eix a mig camí entre X i Z. Val? I ara, en aquest moment, és un eix a mig camí entre X, Z i Y. Doncs bé, fixem-nos que si jo ara transformo, val? Aquest punt estarà modificant la seva posició en Y, també, d'una manera lleu, vale? però efectivament l'estaré modificant en Y. Vale? I ara en X també, etcètera, etcètera. Vale? Doncs bé, això és important perquè veurem que quan anem construint un model hi haurà moments en què generem geometria, generem coses que d'entrada semblaran molt quadriculades i que després hem d'anar retocant. Doncs bé, per anar retocant això, sovint necessitarem fer petits girs i petites transformacions, val? Que les podem fer sense canviar necessàriament de vista per anar a la front o a la side, sinó que des de la mateixa vista, simplement des de la perspective, anem girant-nos. Per exemple, jo ara vull moure els vèrtexs d'aquesta cara d'aquí, d'aquest trapezi que tinc aquí, i els vull moure en el pla propi de la cara. Doncs em poso paral·lelament a aquesta cara i transformo aquí, aquí, i ara serà com si hagués escalat aquest trapezi. Fixeu-vos que no he canviat pràcticament la posició d'aquest trapezi en aquest eix i simplement l'he fet més gran. I el mateix, ara, si em posés, per exemple, així en aquesta vista, fixeu-vos que no ha canviat pràcticament la cara en aquest eix, sinó que l'he canviat bàsicament en aquest eix i en aquest, però que, insisteixo, no són aquests eixos, no són ni X, ni Y, ni Z, sinó que són altres eixos momentanis que depenen de la visió que tinc sobre el model. D'acord? El mateix, si ara moc aquest punt cap aquí, doncs no es mourà en aquest pla, sinó que el tiraré ara més amunt, vale? Veieu? Etcètera, etcètera, etcètera. Bé, abans de començar a treballar, ens cal posar a punt l'espai de treball i, bàsicament, això
seria, en primer lloc, guardar el projecte, bé, fer un set project a la carpeta que correspongui, que en aquest cas no és aquesta, sinó aquesta d'aquí, d'acord? Fem el set project i fem Ctrl-Shift-S per a guardar aquest arxiu, d'acord? Que ara el que farem és posar un espai de treball, setup workspace, per exemple, i guardem, val? Continuo. I tal com hem vist abans, tenim unes imatges de referència que de seguida carregarem. Abans, però, ens anirem a settings, preferences, i configurarem a metres les unitats, d'acord? Perquè serà més coherent per raons que... Bé, perquè si configuréssim en centímetres, com que el cos humà fa doncs, al voltant de 170, 160, 180 centímetres, doncs ens quedarien unes dimensions que també ho podríem corregir arreglant els càmera clip end i clip near i tot això, però si ho fem en metres ja és més coherent tot plegat d'entrada i ens estalviem tota aquesta feina, d'acord? Configurem a metres, doncs, i comencem carregant les imatges de referència. Llavors, tenim una imatge frontal i una imatge lateral, d'acord? Que són aquestes que us mostraré ara. Que les tenim aquí a Source Images, d'acord? I són la imatge frontal, face, mal, i la imatge de perfil, d'acord? Bé, fixem-nos que la imatge de perfil, per cert, veieu, s'ha eliminat el braç per facilitar tot el que és el modelatge d'aquestes corbes de l'esquena, etc. D'acord? Perquè el braç el modelem bàsicament des de la vista frontal i una mica més a ull, d'una manera menys guiada que no la resta del cos. D'acord? Llavors, per tant, carreguem a la finestra de front, carreguem la imatge frontal, anem a View, Image Plane, Import Image. Bé, fixeu-vos que ja directament anem a parar la carpeta adient, Source Images, i carrego la imatge face.gif, Open. Val? Llavors me'n vaig a la vista de site. Fixeu-vos que ens ha quedat molt petita la imatge. Tot això ho arreglarem ara de seguida. De moment carreguem les dues imatges. Anem a site, image plane, import image, profil. D'acord? I aquí les tenim. Llavors, si ara seleccionem aquestes imatges i les fem una miqueta grans, val? Bàsicament que quedin en una mesura compensada respecte a la graella, ara el que hauria de fer és posar un element de referència de dimensions per saber com de grans han de ser aquestes imatges en relació a l'alçada que jo vull que tingui la figura aproximadament, eh? Això no és una cosa, diguéssim, que si ens equivoquéssim no hi hagués manera d'arreglar, però ja diem sempre que és important treballar d'una manera endreçada i per tant el que farem ara ho fem per això, per aquest motiu, per treballar d'una manera més endreçada. Per tant, fem doble clic aquí a la primitiva del cub i si això és un cos humà, doncs ha de tenir aproximadament, en el cas de la figura femenina, doncs 1,65 d'amplada, d'acord? Posem que fa 45 centímetres de... Perdó, 1,65 d'alçada, volia dir, d'amplada 45 centímetres i de fondària, doncs bé, 30 centímetres. D'acord? És aproximat, per tant, ara tampoc
no val la pena entretenir-nos a precisar molt més aquestes mesures. De fet, la més condicionant de totes és la alçada, d'acord? Això és un cub de 1,65 d'alçada. Doncs bé, ara ja veig que aquestes imatges les he fet massa grosses, d'acord? Doncs bé, simplement escalant, les poso amb un tamany, amb una mida, que ja quedi una mica més compensat en relació a l'alçada d'aquest cub. Com que em queda una mica d'espai per dalt i per baix de la imatge, ho tinc en compte, això, si vull que faci una mica més de 1,65, doncs ara seria quan ho ajustaria. D'acord? Molt bé. Ara aquest cub de referència ja el puc esborrar, perquè només em servia com això, com a referència. Llavors, el que farem amb la imatge de fons és desplaçar-la una mica cap enrere, d'acord? Perquè, de fet, la figura la posarem aquí al centre de coordenades. Per tant, amb l'objectiu de que una cosa no tapi l'altra, la imatge de fons l'he de tenir, doncs, una mica més enrere. Per exemple, aquí. Vale? I aquesta també l'hauríem de posar més enrere, però amb aquesta altra imatge tenim un altre problema, entre cometes, addicional, que és que fixem-nos que està mirant cap a aquella direcció. Si la meva vista frontal, perquè quedi ben clar, ara posaré un con aquí a l'origen de coordenades, si la meva vista frontal és aquesta d'aquí, val? Veig el con, val? Fixem-nos que si jo poso el con aquí darrere de la imatge, no el veig, val? Per tant, per poder veure el que estigui modelant, ho he de tenir per davant. Si aquesta és la meva vista frontal, per tant, i la referència de la vista lateral és aquesta, resulta que no m'encaixaria, perquè la vista frontal està mirant, la noia està mirant cap a aquesta direcció d'aquí. I, en canvi, aquesta vista lateral està mirant cap a la direcció oposada. Per tant, què he de fer aquí? Doncs ho he de girar 180 graus. Apretant amb l'eina de girar i apretant la J, giro 180 graus. D'acord? I ara ja ho tindríem a la posició adequada. Aquest con el podem esborrar perquè servia més per il·lustrar això que us he comentat. D'acord? I, en tot cas, sempre i quan aquesta imatge no la desplacem en aquest sentit i aquesta no la desplacem en aquesta direcció, val? Sinó només així o així, aquestes imatges les puc acabar d'ajustar en el moment del modelatge si ho necessito. Tot i que bé, no hauríem de necessitar-ho, d'acord? Ara tal com ho tenim. Hi ha un altre petit detall, però. Aquí, en la vista lateral, tal com ho tenim, ja pot estar bé, d'acord? Tenim aquí l'origen de coordenades i, per tant, el pivot del cos es situaria aquí. La posició d'aquest pivot en la vista lateral no és determinant, però sí que és molt important aquí. Fixem-nos que no tenim la figura, el pubis en aquest cas, no està completament centrat respecte a l'eix X. Veiem que el pubis està una mica desplaçat cap a l'esquerra. Doncs bé, desplaçant, assegurant-nos que tenim seleccionada la imatge, hauríem de desplaçar-la fins que aquests dos píxels que tenim aquí ens coincideixin, a veure, tampoc ve de 2 mil·límetres, per dir-ho d'alguna manera, però ens coincideixi exactament al centre. D'acord? Això sí que és important. Val? I bé, ja tindríem preparat l'espai de treball de manera bàsica per poder començar a crear el model.
Bé, ara que ja tenim l'espai de treball a punt, anem a començar a modelar la figura. Només un parell de comentaris previs. En primer lloc, fixa't que aquí a sota, cada vegada que premi una drecera, en aquest cas és control i espai, pots veure-la aquí, d'acord? I, en segon lloc, que aquests passos que seguirem, com ja hem vist, els estic fent amb Maya, però es podrien aplicar a qualsevol software que ens permeti i que, vaja, que ens permeti modelar i que tingui eines adequades per modelar de manera mínimament ràpida, d'acord? Que són la majoria de softwares de 3D com Blender, Maya, 3D Max, etc. etc. Bé, per començar a modelar, el que fem és, en primer lloc, crear un cub, perquè aquest serà el punt de partida. Fem doble clic a l'eina cub i podríem començar, per exemple, per un cub de 10 centímetres. Aquí ja ho tinc posat, però perquè sigui més evident, ho teclejaré, d'acord? Fem Create, d'acord? I tenim el cub aquí al mig. Fixem-nos que, bé, és aquí al centre de coordenades, tal com dit, i aquest començarem modelant el peu, ja ho hem vist, però necessitem que el pivot d'aquest objecte que acabem de generar es mantingui en el centre de coordenades. Per tant, per moure'l sense canviar el pivot, el que fem és passar al mode de selecció de treball de cares, amb F11, i el passem aquest cub cap al peu dret, d'acord? I ho acostem aquí al peu per ja començar-li a donar la forma de les primeres, de les falanges, en definitiva. Mal. Les falanges doncs, podrien arribar més o menys fins aquí, doncs tenim aquesta forma. Llavors, a partir d'aquí, ara de seguida i d'aquí un moment explicaré com seguirem construint això, però ja d'entrada, ja des de bon començament, és important que ens habituem a mirar les coses, el que anem construint, des de més d'un punt de vista. Això ho estem fent des de la vista side, però fixem-nos que des de la vista de perspectiva doncs, veig això i des de la vista frontal estic veient això. Val? Si ho selecciono tot i ho moc, fixeu-vos que aquest cub que tinc és una mica massa ample per l'amplada dels dits. D'acord? Em puc posar en vista de filferro per veure-ho més clarament i més o menys aquests dits haurien d'arribar fins aquí. Ara seguiré extruint amb la vista de side, amb la vista lateral, però de seguida tornarem a veure que hem de tornar a treballar amb la vista frontal per tal de, o altres vistes, per tal d'acabar ajustant la forma correctament. Val? Llavors bé, comencem per aquest cub que ja hem començat a deformar i ara farem una sèrie d'extrusions seguint l'esquema que podem veure en aquesta imatge que mostro ara. Aquí, tal com podeu veure, aquesta seria la forma inicial i això és la forma del peu a la qual hem d'arribar en aquest estadi preliminar o estadi primitiu. Després ho complicarem una mica, però primer hem d'aconseguir aquesta forma que veiem aquí. I per aconseguir aquesta forma, fixeu-vos que el que anem fent són extrusions que anem engrandint, anem escalant, val? I anem girant també perquè cada un dels edge loops que es van generant tinguin la inclinació necessària per poder representar correctament doncs, les formes que hi ha al peu a nivell de músculs, ossos, tendons i tot això. Val? Llavors aquesta primera articulació o edge loop
té una orientació lleugerament cap avall. Aquesta que ve a continuació té una orientació bastant clarament cap amunt, és a dir, com per sobre de l'horitzó, entre cometes. Aquesta és més o menys vertical, però potser podria anar una mica cap avall. I aquesta també va orientada cap avall, fins al final que tenim aquesta extrusió que hem de fer més petita per a fer la forma del taló. D'acord? Per tant, tenim una, dues, tres i quatre extrusions que hem de fer amb aquestes inclinacions. Avall, amunt, més o menys avall o vertical, avall i taló. D'acord? Doncs bé, anem al Maya i anem a fer això. Les cares les podem seleccionar directament anant a la vista, a una vista que ens ho permeti, i seleccionant-les. Però si no volem canviar la vista, perquè fixeu-vos, ara m'estic fent un lío, si no volem canviar la vista i volem estalviar temps, una altra opció per seleccionar cara ràpidament és seleccionar els vèrtexs que la formen, control, clic dret, two faces, two contained faces. I ara ja estem en mode de treball de cares. I tinc aquesta cara seleccionada d'aquí, encara que potser no es veu, però fixeu-vos, ara si ho podem veure, ho podem comprovar, d'acord? I ara treballaré amb la vista de side. Premem Ctrl-E, extruïm, girem, reposicionem, escalem, tornem a girar, si cal, i tornem a escalar potser lleugerament, tornem a extruir, reposicionem. Fixeu-vos que totes aquestes operacions les faig sense sortir de l'eina d'extrusió, que és on estic ara, que em permet fer aquests girs, em permet escalar per aquí. No. Si m'equivoco, puc fer Ctrl-Z i em mantinc dins l'eina d'extrusió, d'acord? Val. Escalo, desplaço. Bé, tot just ara, fa un momentet, uns minuts, comentava que és important anar mirant les coses des de les diverses vistes. Llavors, fixeu-vos que aquí ja estem veient que el peu, i així és una mica com està fet el cos humà, mira lleugerament cap enfora. Val? És a dir, aquí estem veient una part del començament del taló. El peu està lleugerament mirant cap enfora. En canvi, el nostre peu, el nostre principi de peu, de moment està mirant del tot frontalment. Això, podríem tenir la temptació, i no seria completament incorrecte tampoc, de resoldre-ho girant. D'acord? Ara fixeu-vos que m'està mostrant els widgets de transformació de gir amb una orientació que no és la que m'interessa perquè ho tinc en forma de component. Ara ho hauria de tenir com a object. Val? Podria girar això i després desplaçar-ho i semblaria que més o menys ja em comença a encaixar. I en alguns casos pot ser una manera correcta. Però en aquest cas, i en altres casos també, serà més adient fer-ho d'aquesta altra manera que us mostraré ara. L'eina que necessitaríem per fer aquesta manera alternativa que comento de transformar en lloc de rotar és el que en alguns programes s'anomena skew o shear, o que en català podríem traduir com esbiaixar. És a dir, es tractaria de rotar el peu però sense que els aquests edge loops canviessin d'orientació, és a dir, que es mantenissin en aquesta posició paral·lela a l'eix X. Llavors, una cosa similar al que volem aconseguir, segurament hi ha altres maneres de fer-ho però les desconec, ho podem fer si agafem aquest face loop que tenim aquí, per exemple, i ens posem en mode de soft selection, d'acord? Ajustem la intensitat i si desplacem
fixeu-vos que el que fem és desplaçar tot el conjunt del peu, però aquests, com si el rotéssim, entre cometes, però mantenint aquesta distància, d'acord? La distància en Y, en Z, es manté constant i sense alterar l'orientació d'aquests edge loops, que és el que ens interessa. Aquest punt seria el punt més ample del peu, d'acord? On hi ha l'articulació del dit gros amb els metatarsians. Vale. I el que faríem ara, amb la quantitat de vèrtexs que tenim, que no són gaires, és ja començar a donar-li una forma una mica harmònica que s'assembli al que ha de ser. Llavors, si aquí hi ha el dit gros i aquí hi ha el dit petit, vol dir que aquesta part serà més petita. Doncs bé, tot això ja ho comencem a rebaixar. Ara el que farem és fer la resta de la cama, d'acord? Fins aquí. Serà una primera fase del modelatge d'aquesta cama, i ho farem extrusionant aquesta cara que tenim aquí a la part superior. I seguirem una mica la mateixa filosofia que hem vist abans per a fer tot aquest conjunt d'aquí, d'acord? Només que ara, en lloc de partir d'aquí, partirem d'aquí. I anem a veure quin esquema d'extrusions hem de seguir per tal de que això surti com ha de sortir. Aquest és l'esquema que hem de seguir i fixeu-vos que tenim una primera extrusió que ja mira una miqueta en direcció cap avall, com si diguéssim, en aquest sentit. La segona extrusió encara mira una mica més cap avall, però la tercera canvia, entre cometes, completament de direcció i mira cap enrere. La quarta torna a mirar una mica cap endavant, o en aquest cas cap amunt. Vale? I la cinquena torna a mirar enrere. Per tant, tenim endavant, endavant, enrere, més o menys endavant, i enrere una altra vegada. D'acord? 5 extrusions en total. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 i 5. Sí, 5 extrusions. D'acord? Llavors, seleccionem aquesta cara d'aquí. Com que la tenim inclinada, ara aquí haurem d'anar una mica més en compte, però això també ens estalviarà una mica de feina a posteriori. Fem Ctrl-E i fixeu-vos que se'ns n'estaran en la direcció de la normal de la cara. Això ja és normal, ja és el que podem esperar, d'acord? Però hem de tenir-ho present per tal de desplaçar això de manera que ens quedi de la manera desitjada. D'acord? Desplacem cap aquí. I aquesta orientació, aquest gir pronunciat que té això en aquesta direcció, aquí ja l'hem de començar a suavitzar. D'acord? Per això aprimo una mica per aquí. No, aquesta no. Bé, tot això ho puc corregir a posteriori i ara torno a extruir, torno a pujar i de nou se m'altera. Doncs bé, ho rectifico, escalo, val? I ara el que faria seria començar, ara que ja tinc una forma que a nivell bàsic amb respecte al que és el que ens indica les imatges de referència, el que faria és començar a ajustar encara més una mica en relació a aquestes imatges de referència. Veieu aquí el turmell, és un pèl massa primet, per aquí doncs també probablement, doncs bé, tot això
ho ajusto. Com ja sabem, amb les tecles 1, 2 i 3 podem previsualitzar el model tal com queda amb la subdivisió de superfícies, d'acord? Amb 1 anem a la visió, diguéssim, sense subdivisió, amb 2 amb subdivisió però amb la caixa envolvent del mode normal i amb 3 només veient la subdivisió de superfícies. Aquestes opcions de previsualització són interessants en el modelatge orgànic perquè molt sovint aquests models orgànics estan pensats per ser renderitzats utilitzant subdivisió de superfícies, d'acord? Perquè la gràcia de les subdivisions de superfícies, com ja vam veure, és que amb un poligonatge relativament baix podem simular unes curvatures i unes suavitats que si ho haguéssim de fer manualment, polígon a polígon, doncs serien més costoses d'aconseguir, tant a nivell de treball com a nivell de necessitats de càlcul. Ara bé, també és cert que no tots els models orgànics es fan servir amb subdivisió de superfícies i que per raons diverses els models orgànics on utilitzem subdivisió de superfícies normalment és interessant que funcionin bé també a nivell formal sense aquesta subdivisió. Què passa? Que, si intentaré explicar millor això, si mirem des de la vista frontal com es veu això amb subdivisió de superfícies i sense, fixeu-vos que la mida canvia substancialment, d'acord? Quan apliquem subdivisió de superfícies a un model, normalment es fa, entre cometes, més petit. Això es podria matisar molt, però en termes generals és això. Llavors, què passa? Doncs que és important construir el model d'una manera que tinguem prevista aquesta reducció o aquesta alteració del tamany, de la mida, que pateix quan passem a la subdivisió de superfícies. Llavors, ara, al nivell a què estem treballant, això es tractaria aquest tenir en compte el canvi de tamany simplement passaria per seleccionar, és a dir, editar aquests vèrtexs dels quals depèn aquest gruix, d'acord? Per tal que quan tinguem la subdivisió de superfícies aplicada, doncs fixeu-vos, el volum arriba fins aquí, no? Doncs arriba fins aproximadament al límit de la figura. Val? Amb les parts on acaba la malla serem més continguts perquè com que això després ho haurem de seguir extruint encara no tenim prou informació per saber com reaccionarà, però sí que podem saber que globalment aquesta part, per exemple, l'haurem de fer més gran. Doncs bé, això ja ho podem escalar, bé, no, així no acabaria de ser del tot bona manera, ho farem manualment, seleccionarem aquesta cara i aquesta i ho desplaçarem així, d'acord? Intentem no arribar molt molt al límit. Ara veureu per què, no hem d'apurar massa. I de les altres cares, aquestes també les tirem una mica cap allà. Ara aquí estic veient que puc necessitar canviar una mica això.
comentava, doncs, que hem d'intentar no passar-nos de rosca, perquè quan jo torni al model normal, com si diguéssim, sense subdivisió de superfícies, aquest model ha de seguir veient-se més o menys bé. I aquí fixeu-vos que amb aquestes deformacions que hi he fet, ja ha perdut una mica aquesta naturalitat de la qual parlàvem. Llavors, què puc fer per recuperar aquesta naturalitat? Doncs potser això, fer un palet més gran, val? Però també puc fer aquests un palet més petits. És a dir, ja sabem i hem vist diverses vegades que això és un treball d'anar una mica, a vegades, dues passes endavant i una enrere, d'acord? Hem d'intentar fer les coses bé a la primera, però aquest estira i arronsa a l'hora de modelar és una mica inevitable. Bueno, ho podríem donar per bo, però fixem-nos que si passo al mode de subdivisió de superfícies, veig que la forma que tinc continua sent molt simple, molt, com molt sense cap mena de gràcia. D'acord? Suposo que estareu d'acord amb mi que bé, sí, això és un peu perquè sabem quina forma tenen els peus, però no acaba de tenir una forma amb prou caràcter. Doncs es tractaria de donar més caràcter a aquestes formes i per fer això precisament necessitem afegir més detall. Què vol dir afegir més detall? Doncs que tinguem més vèrtexs al llarg d'aquestes formes d'aquí. Es tracta d'afegir edge loops. Aquests edge loops que afegirem bàsicament seran un al voltant de tot aquest recorregut, val? I un altre en aquest sentit, fent aquest recorregut d'aquí. Comencem per aquest d'aquí, anem a l'eina de LoopCut, ho podem fer amb Shift, clic dret, Multicut, val? I amb Control apretat puc tallar aquí el edge loop que vull en aquest punt d'aquí. I això em permetrà definir ja més algunes de les formes que tinc aquí. Perquè cada cara es mostri amb la seva orientació d'una manera clara, farem l'operació que ara us indicaré. Ens posem en mode d'arestes, seleccionem totes les arestes amb Ctrl-Shift-A i a Mesh Display tenim aquesta opció que posa Harden Edge. Doncs fem clic allà i fixeu-vos que ara veiem de manera més clara totes les diferències d'orientació de cada una de les cares. Això pot ser que ho haguem d'anar fent periòdicament amb el model, perquè les cares, molt sovint, per defecte, les noves extrusions se'n generen amb aquest smooth. Però això va bé per veure si tinc angulacions molt extremes, com per exemple ja estic veient aquí, que potser caldria suavitzar aquesta part d'aquí, o altres parts. D'acord? És interessant, com a mínim en els primers passos de modelatge, tenir en compte aquesta operació. Bé, si premo F9 per passar a mode d'edició de vèrtex, el que faré ara és suavitzar, ara que tinc tot aquest detall addicional, puc començar a donar una forma més arrodonida, això que té ara per ara una secció quadrada. En les figures orgàniques rarament veurem formes quadrades o mai. Per tant, el primer que hauríem de fer seria suavitzar aquestes seccions quadrades per mirar que tinguin una secció més aviat arrodonida.